Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts, 8 de març, tertúlia 110 de la temporada, Dia de la Dona Treballadora i Dia de Sant Joan de Déu. La discriminació cap a les dones es dona en diferents àmbits socials i econòmics. Un és l'àmbit laboral, en què les treballadores carreguen amb salaris menors als dels seus companys homes, amb parcialitat involuntària i amb exclusió laboral o menor promoció per ser mares. Les dones han d'enfrontar-se a diversos biaixos potenciats pels rols que segueixen existint a la societat i que les limiten en el seu dia a dia a la feina, encara que tinguin la mateixa formació que els seus companys homes. A Espanya, la bretxa salarial entre homes i dones se situa al 24%, segons l'últim informe publicat pel sindicat Comissions Obreres. El guany salarial mitjà dels homes l'any 2019 va ser de 26.934 euros davant dels 21.682 de les dones, per la qual cosa la diferència salarial va ser de 5.252 euros l'any. Les dones també són les treballadores que més suporten la temporalitat a la feina. Des del sindicat UGT denuncien en el seu darrer informe que el 27,21% de les dones treballadores suporten un contracte temporal davant del 24,39% dels homes. La conclusió és la mateixa. Cal dir que s'incrementa la precarietat com la menor permanència i antiguitat a l'empresa pel fet que les dones interrompen més la seva carrera laboral per la criança i la cura. Molt per lluitar i molt pel que encara treballar. I ja ho hem dit, que aquesta setmana, tota la setmana, serà en clau femenina. Volem que les nostres convidades siguin dones dins del seu àmbit laboral. Ahir parlàvem de l'esport i la dona, recordant que avui a les 6 de la tarda a la plana, a la plaça Sant Domènec, es farà un acte institucional de la Setmana de la Dona a Manresa, i avui precisament volem parlar d'educació infantil. I volem fer amb la Laura Torreguitar, que és coordinadora d'educació infantil a la Universitat de Manresa FUB. Benvinguda. I que segur que la coneixereu i la tindreu vista pel programa Quina Canalla, en què cada setmana ens aporta el seu punt de vista sobre com actuen i com es mouen els infants, doncs, avui en dia, sobre diferents temes, des del Carnestoltes, passant pel reciclatge, passant per les mentides, fins i tot. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies i bon dia. A les tertúlies. Saludem el Toni Negro, benvingut, el Mercè Gómez, benvinguda, i a l'Àngels Fuster, benvinguda. Hola. I dir una cosa, que aquesta setmana, i que consti que no està fet expressament, i ahir ho comentàvem amb la regidora Cristina Cruz, que em deia, fa 7 anys quan vaig venir pràcticament tot eren homes a la tertúlia, ara hi ha més dones que homes, i és el segon dia en què només hi ha un home en tota la tertúlia. O sigui que, benvingut. No, gràcies, molta felicitat en el Dia de la Dona, aunque, com deia la Mercè, el Dia de la Dona és cada dia, per suposat, i bueno, a veure si d'una vegada pues s'acaba ja con tanto reclamar la igualtat, no cal reclamar la igualtat perquè seria senyal de que ja seria feta. Igualtat d'oportunitat per tot, i de dir un pare de 3 filles i un fill. És el que t'anava a dir, ja li demanaré com està, si està d'acord amb aquestes dates que he donat a la Mercè des del sindicat d'UGT, com ho veieu. Però una cosa sí que te la vaig a preguntar, que ahir va sortir aquí a la tertúlia, perquè comentaven que encara hi ha cases que avui en dia a l'hora de parar la taula el nen se'n va a jugar i la nena a parar la taula. No sé si era el cas de casa teva o si el teu fill sempre se li ha tocat parar la taula, parar la taula. El meu fill va tindre la sort que quan començava la reforma va arribar a casa i dir, he triat de fer cuina com un crèdit variable. I la dona diu, què dius? Diu, he fet cuina, i va fer cuina, i afortunadament que va fer cuina, perquè ara el primer que arriba a casa, doncs és el primer que cuina, tu. Però també he de dir, no, la veritat, Pilar, que molta culpa la tenen també les dones. Jo, per exemple, me'n recordo la primera vegada que vaig entrar a la cuina, la meva sogra, perquè vivia amb la sogra, em va dir, que has perdut alguna cosa? I vaig pensar, ojo, això és el seu despatx, aquí ja no cal que entris tu. I a vegades la mateixa dona, que ja per costum o hàbit lo han tingut, pues, han fet de que no hi hagi aquesta igualtat a l'hora de fer les coses. Jo a casa preparo la taula i la dona la treu. Per suposat, I afortunadament, un fill que tinc, doncs, ha entrat en la dinàmica
de la igualtat, que per això està bé tot. Després li demanarem a la Laura que ens expliqui quan s'ensenya els que seran els propers mestres de la nostra societat, com els hi expliqueu tot això de com s'han de tractar els nens i les nenes, si hi ha diferències, si no n'hi ha. Però abans, Mercè, això que he explicat és cert, no? Aquesta diferència, ja sigui en la temporalitat, ja sigui en el fet de que la dona, el ser mare, doncs, per com anys de la seva carrera, no? La veritat és que és totalment cert, però més enllà de les dades, perquè les dades de vegades ens fixem molt si és un tant per cent o no, o és aquest o és l'altre. La realitat és que és una discriminació contínua i persistent en el temps. I no solament en l'àmbit laboral, sinó en l'àmbit familiar, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit social. Jo crec que la clau està, com molt bé ha enfocat el Toni, és en l'àmbit familiar i en l'àmbit educacional. Això s'extrapola a l'àmbit social. I si nosaltres eduquem amb igualtat, però tothom, tot això es podrà revertir. Això ha d'anar acompanyat de polítiques actives d'ocupació, ha d'anar acompanyat amb normatives com poden ser el que són els plans d'igualtat a les empreses per fer una bona diagnosi dels desequilibris de la discriminació a nivell retributiu o en d'altres àmbits, i també ha d'anar acompanyat d'infraestructures perquè les dones no s'hagin de quedar a casa a cuidar els nens si no és una opció volguda, o sigui, que elles diguin, no, jo m'ho puc permetre i jo vull fer això. La majoria no és així, és perquè realment han de triar entre si tenen una parella, quin té el salari superior, per dir-ho d'alguna manera, i malauradament la imparcialitat, la temporalitat recau en les dones, i una vegada més trien quedar-se a casa o es veuen obligades a quedar-se a casa per cuidar els nens o per cuidar els familiars que necessiten que els cuidin. Si hi ha unes infraestructures que poden suplir aquestes coses, com ja existeixen en els països nòrdics, això no passaria, això seria un pas més per erradicar aquestes desigualtats i per erradicar aquesta discriminació. I bueno, no solament està aquest àmbit, també està l'àmbit de lo que és l'assetjament sexual, que bueno, és que hi ha tantes coses que s'han d'arreglar i tantes coses que s'han d'eliminar que bueno, podríem estar parlant molta estona. Lo que sí és cert, i no m'agradaria deixar passar aquesta oportunitat, és per reivindicar el paper de la dona també quan hi ha una guerra. Per exemple, la guerra que hi ha ara, sense oblidar les que ja n'hi ha, o sigui, no, ens centrem en aquesta perquè és la més nova, entre cometes, i la que té en aquest moment més ressò, però no hauria d'existir cap ni una de guerra, perquè sempre recau totes les coses pitjors amb les dones i amb els nens, amb els homes també, però les que pateixen més discriminació i pateixen coses més dolentes, les que queden amb tota la responsabilitat de cuidar els nens, de tirar endavant com poden viure i com poden afrontar el tema, són les dones. Llavors, bueno, sortim d'una pandèmia que no sé jo si encara hem sortit del tot, hem patit moltíssim, ara s'ha destapat que hi ha unes violències masclistes bestials i bueno, no avancem gaire, no avancem gaire amb aquest tema. Jo no sé com es pot evitar tot això, però està clar que l'única manera és mitjançant l'educació, és mitjançant posar normes, encara que no ens agradi mai de dir no, és que amb normes no s'arreglen les coses. No s'arreglen les coses, però és un fre. És un fre. I entre tots plegats hauríem de canviar el xip i de mirar de que una societat avançada, una societat amb normalitat, no ha de consentir que hi hagi ni violències masclistes, ni assetjaments sexuals, ni feminicidis, que són moltes dones les que
han mort a mans dels homes, siguin parelles o no siguin parelles. És que el cas és que les han matat perquè són dones i també nens, o sigui, i algun home, que també s'ha de reivindicar que això no pot passar, però que el que és indudable és que som més de la meitat de la població i que, bueno, a hores d'ara són les que patim més discriminació per raó de sexe, per raó de gènere, per raó de raça, per moltes situacions i que ens costa moltíssim d'avançar, moltíssim. I sí que és cert el que deies tu, Toni, que moltes vegades la culpa de vegades la tenim nosaltres, però és per aquest costum de que ens han educat d'aquesta manera i hem de fer mecanismes de que amb aquestes dones se'ls expliqui que aquesta no és la millor opció. Que passa que no és només la família, sinó també l'entorn. Per exemple, jo a casa meva, el meu pare era fill de vídua, la meva iaia era modista, i el meu pare de ben petit li van ensenyar a fer vores, i a cosir botons. O sigui que la meva iaia, evidentment, una modista, ha de pencar molt per poder-se guanyar la vida, i el meu pare li tocava des de ben petitó fer coses d'aquestes. I a casa meva ho vaig explicar l'altre dia en la xerrada que vaig fer amb les dones empresàries del Bages. A casa meva aquesta discriminació home-dona no havia existit mai. Jo havia vist que la meva mare li portés les sabatilles al meu pare, com passen d'altres cases, sí. I segueix passant. Sí. Però també no oblidem l'entorn, i ara anirem amb la Laura perquè ens ho expliqui, perquè ara no sé si passa, però abans, quan un pare portava el nen al pediatre, el pediatre el primer que deia que no ve la seva mare. O a l'escola, i això t'ho pot dir el Toni, eren les mares les que anaven a parlar amb els professors. Però després, a l'Associació de Pares i Mares, a les AMPAs, avui en dia, AFAS, qui s'hi apuntava? Els pares. És així o no? Sí. Clar que dius, a veure, la mare és la que parla amb els professors i després, per ser els interlocutors entre la direcció, llavors hi van els pares, que és que les mares no poden anar a les reunions. Clar, que és una cosa així com molt curiosa. La relació de poder. Exacte, exacte, exacte. És la dominació de l'home envers la dona. Uh-huh. Si és que passa fins i tot amb les empreses, el 15% només està ocupat per directives. O sigui, i només d'aquestes, només un 3% són els càrrecs, o sigui, presidentes, etcètera. És la perpetuació de lo que és el poder masculí sobre el femení. Llavors, això és una cosa que s'ha d'erradicar, però és a conseqüència, tornem una altra vegada, al costum de que la dona és la que es cuida, té més temps, entre cometes, no volgut, o alguna vegada volgut, per cuidar, per quedar-se a casa. Però el mateix passa amb política i amb mitjans de comunicació. Sí, depenent de qui va davant, o sigui, si davant d'un partit polític hi ha un home, fem la llista de la paritat. O sigui, no ara, en els mitjans de comunicació, igual, amb tertúlies que podeu veure, fem la llista de la paritat. Jo mai m'ho he plantejat, la veritat. Sempre la meva preocupació ha sigut que a la una del migdia, que és quan fem la tertúlia en directe, moltes dones em deien, és que és l'hora que vaig a fer el dinar. Ara cada vegada passa menys, amb la qual cosa això és fantàstic. La Laura, com dèiem, és la coordinadora amb els temes d'educació infantil, però abans de parlar amb la Laura, escolta, Àngels, vosaltres la paritat hi és a la FUP? Hi ha més dones que homes, més homes que dones? No crec que ni us ho hagueu mirat ni us ho hagueu plantejat. No, a la FUP hi ha moltes dones, proporcionalment, sí, la Laura també ho pot dir-ho. Hi ha moltes dones treballant-hi, proporcionalment més que homes, i ara no et sabria dir quantes, però són més dones que homes, i hi ha més estudiants dones que homes. Entre altres coses perquè tenim uns estudis vinculats a la cura, a l'educació, que són professions molt feminitzades, diguem-ne, no? I per tant, per exemple, a infermeria hi ha moltes noies, a fisioteràpia està més o menys equilibrat, a podologia hi ha més noies que nois, tot i que també hi ha nois. A logopèdia jo crec que són tot dones o són molt pocs, són comptats els nois que estudien logopèdia perquè són professions de l'àmbit de la salut vinculades a la cura i per tant, feminitzades. I en l'àmbit de les ciències... Empresarials, també? ADE no, ADE és dels que hi ha més nois,
però bueno, estarien a la part, a la part, sí, vull dir, poder estar a 55-45 o una cosa així. I l'educació és majoritàriament dones, sí, sí. També és una altra, és a dir, també han de canviar, no, aquests rols socials, no, d'alguna manera, i visibilitzar l'aportació que fan les dones en aquest camp, però que també poden fer-ne en el camp, no sé, de l'enginyeria o de l'empresa, no? En l'empresa de l'alta direcció, en aquest sentit, no? Sí. I per altra banda, animar, no, el sector masculí també a provar, diguem-ne, la recompensa personal també, que és el fet de treballar en l'àmbit de la cura i en l'àmbit de l'educació, que també, no sé, en el fons també s'estan d'una cosa que és també un privilegi, no? És a dir, és xulo treballar en l'educació, és xulo també treballar en l'àmbit de la salut. Però bueno, hi ha molt a fer, jo crec que és una qüestió també cultural, d'educació i sobretot jo penso que també de no veure les dones com un ésser inferior que necessita que se'l tuteli, que necessita sempre que un home li tregui les castanyes del foc. I per tant, aquesta sensació de que, bueno, sí, li donem una mica de responsabilitat, però no gaire, perquè, bueno, és que clar, ens fallarà aquesta, no? No, és a dir, les dones s'han d'empoderar i els homes han d'entendre que les dones poden aportar i que porten molt i que no comptar amb elles és deixar de comptar amb més de la meitat del talent de la població i que és una llàstima. Ja, però és molt còmode tenir, poder escalar llocs de feina si jo sóc un home i tenir la seguretat i la tranquil·litat de que hi ha algú a casa que m'ho està fent tot. Llavors, això és per lo que no avancem, una de les raons. I una altra perquè falta molta, no sé, als col·les, per exemple, quan tu dirigeixes als nanos cap a on han d'anar a treballar, doncs fer una miqueta també de publicitat, per dir-ho d'alguna manera, que a la indústria no han de, per dir alguna cosa, perquè portar-lo de la indústria, que majoritàriament són masculins, llavors que no han d'haver-hi llocs de treball masculins, sinó llocs de treball. I que igual currículum, doncs, que sigui un home o una dona, tant és. O sigui, avui dia, poques feines necessiten la força bruta, que seria l'únic que majoritàriament es podria diferenciar. I que d'altra banda tampoc tenen tots els homes, també. Per això dic, que no tots. Escolta, que hi ha cases no que la dona és la que pinta, la que arregla les aixetes i la que posa els quadres a la paret, i que l'home no sap ni per on començar. Vull dir que a vegades els estereotips arriben. Ahir ens plantejàvem, deien, bueno, hi ha dones paleta? Hi ha dones llauneres? Sí que n'hi ha. Pues suposo que n'hi ha. Sí que n'hi ha, no? Poquetes, però n'hi ha. Però n'hi ha. N'hi ha. Laura, quan tu vas estudiar, éreu tot noies en educació infantil o no? Sí, la veritat és que, com ha dit l'Àngels, el sector de l'educació està molt feminitzat i jo érem grups de llavors de 80 que potser trobaves dos, tres nois durant els 4 anys de la carrera, no? I ara continua passant, és a dir, a la Universitat de Manresa, tant en el cicle formatiu de grau superior, que és el que jo coordino, com el grau d'educació infantil, hi ha una minoria dels homes. I una mica és en el que dèiem, és una llàstima, perquè és a nivell cultural, hi ha una pressió de la societat de no poder escollir o de no sentir-te lliure per escollir una professió que segurament molts homes s'hi trobarien molt a gust i ho farien molt bé, perquè també tenen aquesta part de vincle i d'acolliment, no, cap als infants, però la societat mateixa no està ben vist, no està permès. A mi, mentre us escoltava, em feia una altra vegada la mateixa reflexió, i sí que és cert que l'educació és molt important a les primeres edats, perquè es van teixint, no?, tots els vincles, vas veient qui ets tu, qui t'envolta, la família, l'entorn. Però jo crec que en aquesta temàtica tan important, no?, com és al final és el compartir homes i dones i persones que no es defineixen com a binàries, perquè també hem de permetre que la societat hi entri tothom com a persona, com a ésser humà, no? Llavors crec que aquesta educació l'hem d'enfocar més als adults, és a dir,
És veritat que a les escoles es treballa perquè no hi hagi aquesta bretxa tan important, perquè es vegin l'empoderament de les nenes i també de les adolescents, no? Que ara mateix sembla que estiguem retrocedint, que si vols més endavant aquest tema també em preocupa, però sí que treballem molt en aquesta línia, sí que hi ha hagut un canvi, s'ha de dir també, és veritat que ens queda molt per fer, però s'ha fet molt. A les escoles des de ben petits fins que se'n van ja a les universitats, jo penso que sí que es fa un treball de consciència de que tots podem pensar, tots podem crear, tots podem brillar i que tots podem arribar a fer allò que ens agrada. A les famílies és on veig més la dificultat d'entrar en educació, perquè la gran part del que un és d'on ha crescut, no? Tu mateixa, si em permets, quan explicaves, no?, lo de la teva àvia, l'escola acompanya i l'escola hi és, però les persones naixem amb el nostre entorn, amb la nostra família, i és aquí on s'hauria d'incidir, anar a nivell, tampoc no et sabria, com tu dir, doncs de quina manera seria la millor, però sí que les persones de casa, els avis, les àvies, que també es fan molt càrrec ara, no?, dels nens i les nenes, que poguessin tenir formació, que pogués arribar a aquesta formació, perquè els nens molts cops són els que reclamen a l'avi, no? Avi, tu per què no ajudes a la iaia a fer el dinar? Clar, estem parlant de que l'avi i la iaia, cada cop menys, però encara són generacions on això no era un problema, això era la normalitat. No vivien pensant que jo discrimino la meva dona, era lo normal i s'estimaven molt, però això ara ja s'està veient, que això no funciona així, que aquí tothom ha de tenir dret a poder fer i desfer, tant siguis home com dona. Llavors els nens qüestionen, igual que qüestionen per què es fuma, igual que qüestionen per què es parla malament, però no deixen de ser nens i nenes, llavors és els adults els que hem d'arribar amb aquesta formació, fent més escola de pares i mares, més escoles de famílies, que la societat rebi que aquest canvi existeix, perquè les escoles jo crec que sí que existeix i se n'hi fa molta d'educació, i no només el 8 de març, sinó tots els dies escolars, no? Això... Toni. Bé, no, estic d'acord amb el que deia la Laura, i per una vegada em sembla que aquí, ja l'he dit moltes vegades, tota la responsabilitat se nos ha tirat a l'escola. Tota. I l'escola, precisament, és la que, en aquest casos, és la que afavoreix més que hi hagi una igualtat. Uh-huh. Me'n recordo unes paraules d'un dels millors pedagogs, del Jaume Serramona, que deia: l'educació d'un fill no se pot delegar mai. Per tant, la responsabilitat és de la família, ja lo deia ella. Perquè, és clar, a col·legi estan unes hores, però després està la família. I a vegades la família te destrueix el que l'escola, o l'inici, el que l'escola, el treball de l'escola que estava fent. Per tant, ha arribat un moment en què s'ha de compartir, com deia. Perquè l'educació forma l'escola, forma la família i forma la societat. Per tant, no sé què, va dir, en l'educació d'un nen se necessita tota la tribu. I precisament en tota la tribu per influir sobre l'educació. En fi, esperem que tot plegat se pugui compartir i que aquest defecte se pugui suprimir. I ara jo li demanaria a la Laura, que estic molt preocupat, encara que ja l'educació la tinc deixada, fa molts anys que ja estic jubilat, però me continua preocupant. M'acabo de llegir l'últim esborrany del nou currículum de primària i tela. Què opina la coordinadora, si s'ha vigilat, i què opinen els professors sobre aquest nou currículum de primària, donde l'educació infantil, primer, tercer i cinquè, poden promocionar sense fer cap examen, donde l'alumne pot pujar, encara que desconegui alguna part de la matèria. Una vegada va haver un experiment, ja fa anys a Catalunya, i va ser nefast, no sé com ho tornen ara, en aquest sentit, o sigui, si no val el suspens, i a més canviem la manera de dir si un nano a manera progressa adequadament, ara ja l'han canviat, també, però no diuen en números, si li triem l'estímulo a un nano,
dient, és igual, si no aproves, passaràs de curs, què no es queda? Si li treus aquest estímul que tenia el nano, dir, aprovar el curs. Sí, però potser... En l'avaluació estic d'acord, sí, que ha de ser... No sé si aquesta és la pregunta, perquè la motivació és la nota o la motivació ha de ser entendre el que passa al món, tenir ganes, la curiositat, no? Perquè penso que, no sé, ara penso, i segur que la Laura ho podrà explicar molt més que jo, però molt més bé que jo, però tot el treball que es fa, per exemple, en l'àmbit de la ciència, les primeres edats al cicle i el grau d'educació infantil, no estan pensant en què treguis una nota o que passis un barem que fixat, diguem-ne, des de fora, sinó que estimular la curiositat i les ganes d'aprendre pel fet d'aprendre, perquè en realitat tots tenim ganes d'aprendre. El que passa és que potser a vegades la nota és el que ens limita, no? Perquè només ens fixem en la nota, però no en el que és important, que és entendre, no? El que ens passa, com funciona el món, no? Bueno, no sé, ara... Sí, en aquest cas, responent, intentant entendre el que comentes, al final el que es busca des de l'educació és que la persona, ja no diem infant, perquè no, l'educació t'hauria d'acompanyar fins que te'n vas, ha de fer una mica això, de comprendre el món i de preguntar-te molt sobre el món. Llavors, penso que s'està buscant, de manera no fàcil, perquè també és veritat que la gent canvia molt, llavors uns tenen ganes d'implementar una cosa, venen uns altres i diran, doncs nosaltres n'implementem una altra, i potser les coses s'haurien de fer de manera més ordenada, però al final és buscar aquell límit. A vegades els límits els posaven les notes, no? Una nota et portava al límit de dir, si tu no aproves, no podràs avançar. També podríem agafar-ho amb els càstigs, no? O dir, límits de dir, al final els infants pensaves, per què deixen de fer això? Per què deixen de parlar malament, per exemple, a una professora, o deixen de pagar a un company? Perquè hi haurà un càstig, hi haurà una represàlia. Tot això jo penso que tant a nivell acadèmic de contingut com a nivell de socialització s'està posant sobre la taula i intentar buscar aquell moment de dir per què ho han de fer aquests nens i nenes és perquè ells mateixos vegin que això va contra els valors de la persona, que no es pot ni agredir, ni parlar malament, ni menysprear, no? Ni tampoc es pot deixar d'estudiar pel simple fet de que tindràs un càstig o que tindràs una nota. Jo crec que aquí les persones que ens estimem molt l'educació estem buscant la manera de buscar aquesta motivació intrínseca en el propi ensenyament, no per una nota o no per un càstig. I això és molt difícil perquè és molt més llarg, perquè evidentment a un infant quan de cop i volta veus, encara a dia d'avui pel carrer, que està fent alguna cosa que al pare o a la mare no li sembla correcta i veus que li donen pues, una bufetada o un cop al cul, aquest nen o nena està reaccionant de seguida, no? a aquest estímul de para de córrer. Si tu fas un treball que també hi ha d'haver un límit i per tant límit vol dir conseqüència, és a dir, busquem la manera de que vegin que si això no s'accepta o això es fa d'una manera poc correcta, tindràs una conseqüència i l'hauràs d'assumir. Però no com una jerarquització de poder que ja comença des de ben petit, perquè et suspenc o perquè et pico, sinó perquè tu tenies dues opcions, una era estudiar per avançar i per aprendre, i una, no estudiar, i has decidit no estudiar. No sé si m'explico una mica. I obligues a la persona a pensar. A pensar, a buscar la realitat de per què faig aquelles coses. No perquè l'altre em dirà molt bé o em felicitarà, perquè el mateix que és un... Sembla que un cop al cul, no? Sigui agressió, però un infant que sempre viu per rebre'l molt bé de l'adult també és molt angoixant, perquè quan aquell infant no sap com fer-ho perquè no arriba en aquest molt bé, també és una manera de saber que no arribarà. Per tant, hem de posar-ho tot sobre la taula i no oblidar, que això sí que s'està oblidant, però entenc que és part del procés, de buscar els límits, perquè els infants i els adolescents necessitem límits. Jo m'he posat al mig perquè els adults també, és a dir, necessitem saber fins a on, però no per por o per represàlia o per abús, sinó perquè com a persones hem de ser conscients que això no és lícit i això és molt més llarg. Però bueno, aquí estem treballant i dia a dia. Bé, però jo me'n recordo que quan aquesta
va haver una època en què deia, no, si se suprimeixen les notes ja està tot fatal. No, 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 jo estic d'acord que no hi ha la nota, però això és una avaluació contínua, estàs observant. El problema és com organitzes un centre. Perquè la segona pregunta seria, classifiques homogèniament a los alumnos o heterogèniament a los alumnos? Perquè lògicament, per a promocionar un alumno, jo me'n recordo, los americans, enfront de l'escola de Makarenko russa i la Wuppertal alemana, es van inventar el que era el T-Teaching. El T-Teaching era classificar els nens per el coneixement de cada matèria. I en una mateixa classe anaven per coneixement de la matèria els que estaven a un mateix nivell de matemàtica i a l'hora de llengua el grup era diferent. D'aquesta manera van poder lograr que cadascú pogués pujar en el seu camí, con el seu coneixement, i que ningú se trobés, jo diria, avorrit, perquè si classifiquem heterogèniament, automàticament haurà un grup d'alumnes o uns quants alumnes dintre d'una classe que s'entraria. Jo desitjaria que amb aquest nou currículum, doncs, lògicament, cadascú anés pujant al seu nivell cultural i que la classificació fos per nivell de coneixement i no per unes notes o d'això. No sé com coordinadora... Bueno, una miqueta ens trobem també amb tota la part que s'ha, no, que s'ha treballat amb Gartner i les intel·ligències múltiples. Al final, cadascú té unes capacitats i cadascú les té molt diferents. Llavors, a dia d'avui, amb molts mestres que encara segurament els hi costa entendre-ho, però quan ja has passat, diguem, no, una frontera educacional, a mi no se m'imagina hi ha una classe on tots estan aprenent en el mateix moment el mateix, perquè és que segur que tampoc no ho estaran aprenent igual. I en canvi pots buscar aquella manera interdisciplinar de que tothom se senti part d'aquell grup, perquè al final, en una escola, en una empresa, en una família, el que un necessita és sentir-se reconegut. Sí. El que un necessita és sentir que val la pena estar aquí, que val la pena formar part i que pot aportar, sigui dona, sigui home, sigui nen, sigui nena, sigui qualsevol persona. Per tant, si una persona en tot el tema més artístic té molta més habilitat i pot ensenyar als seus companys, ha de ser també vist com aquella persona que té molta facilitat amb els coneixements més a nivell matemàtic. No passa res que dues persones de la mateixa edat hagin de tenir el mateix nivell de les matemàtiques. El problema és que l'educació es va replantejant, però les maneres de travessar els diferents nivells educatius segueixen la mateixa, segueixen sent proves globals per tothom igual. I aquí és on tot allò que s'ha pogut treballar a nivell individual, a nivell d'autoestima, a nivell d'empoderament de les persones, arriba a tornar a tallar-ho unes proves, uns exàmens, que no miren això. Miren a tots per igual. I exacte, llavors aquí hi ha qui arriba i qui no arriba. Uh-huh. Nosaltres, per exemple, el cicle formatiu d'Humanresa és un cicle que acull alumnes que tenen moltes ganes de fer el cicle, però també alumnes que tenen moltes ganes de fer el grau a Humanresa. I no han pogut anar al grau a la carrera, doncs perquè hi ha una altra prova, a part de les que es coneixen per les PAU, que són les PAP, que són unes proves per poder accedir a les carreres de mestre. I venen amb una sensació que és molt trista, venen molt fracassades, amb molta frustració, perquè elles han estat estudiant un batxillerat, que moltes t'expliquen que no han acabat d'entendre, perquè eren uns estudis que t'estaven apropant per preparar-te per un espau, aquesta espau, la selectivitat, l'han suspès, o l'han aprovat i han suspès aquestes altres proves específiques, i es troben que porten 18 anys estudiant i que ara no, els estan dient no ets bona, no ets vàlid. Llavors això provoca una frustració. No? Llavors és intentar treballar-ho tot, no només des de l'aula, que jo crec que és on més feina es fa, sinó també des de les grans polítiques d'educació. La reforma educativa ja va ser això. Quan se va instaurar la reforma educativa, buscava tot aquest sistema. Clar. És que això et volia demanar. Mira, jo quan era jove deia que jo no faria cap de les tres M's per estudiar. Jo no volia ser ni mestressa de casa, ni volia ser mestra, ni volia ser metgessa. Uh-huh. Eren tres coses que jo m'hi considerava negada totalment.
I, evidentment, ser mestra per un motiu, perquè t'han d'agradar els nens, primera, t'han d'agradar molt els nens, perquè no és el mateix tenir un nen a casa que tenir-ne 20 o 25 o 30. I, a més, tenir aquesta vocació de pensar que el que tu ensenyaràs aquells primers anys en aquest nen, a part de la família, allò és un pòsit. I jo me'n recordo del que m'ensenyaven quan tenia 5 i 6 i 7 anys. Per tant, vosaltres teniu tota aquesta gent que uns dius que ja venen frustrats perquè no poden entrar. Després tens els altres. Clar, si comencem a treballar amb gent que està frustrada, com arribaran aquests els nens que han d'ensenyar frustrats? Perquè, clar, això és molt fotut, també. Pregunto. Llavors, com els hi traieu la frustració perquè puguin després? Clar, estem pensant que jo crec que hauria de ser una de les professions més ben pagades del món. L'han de pagar. Perquè, clar, és que nosaltres... Jo pensaria, és que jo sóc la persona que en aquests nens, per això la meva por a ser mestra, en aquests nens el que jo els hi ensenyi és per tota la vida, perquè realment el que t'ensenyen els primers anys queda per tota la vida. Mira els nens que a 4 i 5 anys el pare els hi parla en anglès, la mare en català, la mare en castellà i català a l'escola. Molt petitons ja saben tots els idiomes, 3 idiomes ja. Per tant, primer, com traieu la frustració i després com els ensenyeu perquè sàpiguen ensenyar, i donar missatges que no siguin estranys, vull dir, que siguin molt entenedors i molt clars, però jo trobo molt difícil. No, però primer de tot, i això és un tema molt important, és que quan... Sí que és veritat que t'ha d'agradar la infància, perquè si no una persona que vol, doncs, no sé, dedicar-se a la construcció, si no t'emociona el poder, no?, crear, inventar tot el tema de construir, ja no t'hi poses. Sí, però sobretot són, igual que crec, que infermeria, totes aquestes, que són de persona a persona, el que t'ha d'agradar molt és la persona. O sigui, tens vocació pels infants, però tens vocació per lo social, no?, per creure en les persones. El primer que se'ls fa a qualsevol, els que venen frustrats, i també a vegades no venen frustrats per això, però et venen amb unes edats a la universitat que no han tingut moltes oportunitats de treballar tot allò que s'han anat omplint a les seves motxilles. No és que a la universitat haguem de rebre, obrir totes les caixes de Pandora, però sí que és veritat que si les vols escoltar, hi són. Llavors, el primer que s'ha de fer per qualsevol alumne que arriba és escoltar-los, no?, i dir-los que allò que pensen és lícit. O sigui, començar de que no estan equivocats, sinó que allò que pensen és el que pensen, i és per alguna cosa, perquè han passat, doncs, moltes circumstàncies, tan familiars com a nivell d'escola. I a partir de que, diguem que hi ha aquest, que torno amb la paraula del reconeixement de tot el grup, que tens cada any, a partir d'aquí comencem a dir, bueno, i què volem fer aquí? Al final és donar-li la volta i de dir, no esteu venint aquí perquè jo us expliqui, jo quan parlo de mi, evidentment, de l'equip de professors, sinó que venim aquí a construir junts. Què voleu aprendre? Quines competències creieu que necessitareu pel dia de demà? I nosaltres tenim la feina de, com amb els petits, de preparar els entorns, els materials, perquè puguin, no?, créixer i descobrir, igual que els adolescents també tenen que trobar un entorn perquè puguin aprendre, però són ells. Si aquestes persones no volen aprendre, no volen creure que allò ho necessiten, igual que els nens no volen experimentar, no els podrem ajudar gaire. Per tant, la primera feina que hi ha és aquest reconeixement i aquest compromís de tenir ganes de que tots anem a la una. I és aquí on també, tornant a un dia que commemora el Dia de les Dones, és on aquí cap tot aquest altre terme de la discriminació, de l'assetjament, de l'abús, des de ben petits. És el que deies tu d'aquest retrocés, no? Exacte. Parlem-ne, doncs, d'aquest retrocés. Aquest retrocés el veig bastant en aquesta etapa en la que ens trobem ara, tot i ser mestra d'educació infantil durant molts anys, els meus últims 7 anys he estat molt a la universitat, i apareix molt una altra vegada, i em sap greu dir-ho perquè sé que hi ha molts homes i molts nois que lluiten en contra i que hi ha molta defensa per part d'homes d'aquesta causa, i jo tinc la gran sort d'estar envoltada familiarment i del meu entorn i fins i tot de la feina de grans homes que defensen grans dones, però no tot arreu és així. I el que s'està veient és una altra vegada aquesta
noia com a objecte, com a objecte per necessitat, per de plaer, tota aquesta, no, la música, quan treballem tot el tema de les músiques, n'hi ha una part molt reivindicativa, però hi ha unes parts d'aquestes músiques que tot són la dona com a objecte per donar plaer a aquest home, i això és el que senten molt més que a l'escola i molt més que a casa, això ho senten 24 hores al dia. Per tant, no hem de lluitar contra això, sinó hem de lluitar amb això i llavors posar-ho sobre la taula i com a mínim fer-los conscients de per què creuen que això agrada, per què deu tibar, perquè si no te'n tornes a anar amb aquesta dona una mica submisa, que jo feia molts anys que amb el meu creixement personal no veia. Jo em sento en un entorn, sent conscient que hi ha molta dona amb discriminació, jo em sento afortunada perquè convisc amb moltes dones potencialment molt potents i molt potents a dia d'avui, i que estem fent grans coses, però sé que l'altra part no hi és. I em preocupa molt més aquesta part intermitja, des de l'infantesa, que la tenim molt cuidada i que intentem ser, que hi hagi la igualtat, fins a que tornes a ser adult. Però aquest impàs es passa molt malament. Hi ha molt abús, hi ha molt assetjament, hi ha molta violència. I és veritat, les noies tenen por d'anar soles pel carrer. I això, el 2022, doncs és bastant greu, que el 2022 estiguem parlant de que passen de que tinguis que viure amb por pel simple fet de ser dona. Sí, o noies que accepten el control del xicot o de la parella. Sí. I sembla que no hauria de ser, però és. I no les tenim tan lluny, és veritat. No. Sí, hi ha una cosa que sempre m'ha sobtat, i era en un estudi que se va fer a Catalunya, on majoritàriament les professores són dones, a l'hora d'elegir l'equip directiu, si hi havia 10 dones, 2 homes, apareixia els 2 homes elegits per majoria. I sempre m'ha sobtat. Alguna companya em deia, Toni, home, és que tu com a director te pots quedar fins a les 9 del vespre. Jo he d'anar a casa amb les meves criatures. No? Clar, aquest era un motiu. Al mateix a les altres. Això, clar, era un motiu. És el que deia, deia la Mercè, no? En aquest punt. I és veritat, però me sorprenia que el 90% de los directors de centres educatius érem homes i no dones. Una altra, la Pilar ha posat el punt de la llaga. Si volem que l'educació sigui bona, el professor ha de cobrar, perquè és la manera de donar-li prestigi. De vores, abans, el que no servia s'anava a estudiar magisteri. Los demás anaven a la universitat i deien, bueno, pues, si no serveix, per a fer-lo. Si vigilem los països que són pioners en el món educatiu, com són Suècia, Noruega, Finlàndia, veurem que hi ha un control, vull dir, los millors han de ser los professors. ¿Por qué? Porque son los que tienen a las seves mans el formar a la futura generació. Por tant, han de ser los més bons en tot. De tal manera que, com ho saps perfectament, al acabar el curs hi ha una avaluació del professorat, no avaluació de l'alumno. L'alumno ja s'avalua, però també hi ha, a través de los consells municipals, una avaluació del professorat. I la exigència és forta. Me'n recordo, el gran amic nostre, Joan Badia, deia, jo diria que mai los professors tindrien que tindre la plaça fixa. Sempre lo defensava. Sempre el Joan defensava això, diu, perquè és la manera de que estiguin estimulats. Per tant, o l'administració pensa que en la nova carrera de mestres, en la nova formació, en l'exigència, o la nostra generació... Però també, ara no sé com està el tema, però també recordem que venim d'una època franquista, una època en què primava més que aquella persona que entrava en un institut, en un centre públic, sobretot, fos addicte al règim, adepte al règim, que no pas doncs un altre que tingués els mateixos valors. Però què passava? Un biòleg havia acabat la carrera de biologia i entrava a donar classes de ciències naturals, que es deia llavors. I tu deies, bueno, i aquest senyor, sí, serà molt bon biòleg, no, això no li traurem, però aquest senyor sap ensenyar?
Aquest senyor, perquè clar, aquesta també seria una altra temàtica. Què vol dir ensenyament i què vol dir educació? Perquè això la Generalitat ens ho canvien cada dos per tres. Ara tenim el conseller d'Educació, després tenim el d'Ensenyament, que dius, bueno, a veure, que les paraules i la semàntica és molt important. Però torno a aquest tema. Clar, ens hi han trobat a molts centres i a molts instituts, i tu t'hi has trobat, gent que han estudiat, doncs això, biologia, i què fas? Ciències socials. Un altre que ha estudiat, vés a saber què, i el posen de profe d'anglès. Clar, aquesta gent, els hi han fet un curs pont perquè donin classes o no? Bueno, a dia d'avui... Avui es fa. A dia d'avui... Hi havia el CAP, el certificat d'actitud pedagògica, però... El CAP s'ha transformat ara en un màster, s'ha transformat en un màster oficial, que es diu màster oficial del professorat de secundària, i per tant la primària la tens coberta amb les carreres de magisteri, d'infantil o primària, i després per poder donar classe fins a la universitat necessites aquest màster o les persones que en el seu moment es van treure el CAP. Si més no, són uns 60 crèdits d'aprenentatge del que vol dir la part de la didàctica i la part de la pedagogia, que se n'ha de saber. Però sempre ens trobarem amb aquest biaix de la part vocacional, és a dir, és important que tinguin aquest aprenentatge amb aquest màster. Per què? Pues perquè poden accedir a entendre des de les normatives fins als currículums, fins a l'avaluació, que són coses que un biòleg o un enginyer no tenen per què saber. Però aquesta part més humana de ser conscient a cada moment que amb qui estàs parlant i qui t'està parlant, són persones que tenen cada dia els seus problemes i les seves... potser és el que a vegades hi falta en quant a la qualitat d'aquell docent que te'n recordaràs tota la vida. Que serà l'empatia, no? Exacte. I jo el que trobo a faltar és que dins de lo que és la vida que passes al col·le o a la universitat o a algun centre que t'ensenyin, perquè és l'ensenyament, no educació, que l'educació està a casa, o hauria d'estar a casa, una part obligatòria en ensenyances d'igualtat i no discriminació, obligatòria. Totalment. I això no hi és. I no hi ha manera, per moltes normatives i molts canvis i moltes històries, no hi és. I això és bàsic. Si volem canviar la societat, és que si no, podem criticar entre cometes, que, bueno, pues que a casa fem el que fem o que no fem o que deixem de fer. Però si això una vegada ja ets una miqueta més gran i això t'obliguen a estudiar-ho, alguna cosa passaria a la societat, alguna cosa canviaria i no passa. Jo no sé com que no s'ho han plantejat de fer-ho. Jo me'n recordo que des de la Federació de Pares i Mares de Catalunya sempre no havia congrés que no sortís que diguessin carrera de mestre ha de ser a part, diferent. Han de saber i han de saber ensenyar. Per tant, tindria que haver una escola normal que capacitessin aquesta persona, que la persona que s'ha de dedicar a l'ensenyament ha de conèixer, perquè ningú, si no sap, no pot ensenyar, per tant, però després ha de tindre la didàctica, la metodologia. I per tant, se demanava sempre una escola normal, ara suposo que és la universitat la que se pot fer, però que fes diferent. No esperar la gent fracassada de ciència que després s'anessi a fer una suposició de magisteri i de fer-lo, perquè li faltava la part metodològica. Els CAP van demostrar que era un fracàs, perquè en poques hores poca metodologia, i en canvi la persona que se vol dedicar ja indica que té vocació. La que se vol dedicar a l'ensenyament. I això és vital. I després un apunt, perquè ens queda ja molt poc temps, que és que pensem que en les escoles és el primer lloc on els mestres, els professors, detecten que aquell nen pot tenir problemes a casa seva, problemes de violència, problemes de bullying, mobbing escolar. Sí, però tot això, si em permet, sí que crec, i parlo en propietat de Catalunya, que hi ha una xarxa molt important de diferents sectors que està molt interrelacionada i les escoles tenen uns sistemes de detecció importants, saben perfectament el circuit que s'ha de seguir per cada situació familiar. Això ha millorat amb això. Sí, per això la meva reflexió inicial és que sempre hem de seguir treballant, perquè és veritat que falta moltíssim i que fins que no es visibilitzi tot molt més i s'incideixi també amb els adults no canviarà,
però que s'ha fet molta feina. Afortunadament. I que seguirà fent molta feina, i segur que vosaltres, que sou els mestres dels mestres, ho seguireu inculcant, que és molt important. Laura, un plaer que hagis estat avui a la tertúlia. Igualment. Gràcies a tots per ser-hi en aquest 8 de març, i recordeu que demà hi tornem. Demà parlarem de la gent gran, també en clau femenina, pel pla d'envelliment. Adéu-siau.